continuació, estudiarem científicament el tir parabòlic, en el qual observarem que el moviment inicial ve donat per la velocitat i per un angle d'inclinació. En l'eix de les X, és a dir, en les abscisses, no tindrem en compte la fricció amb l'aire. Així que estarem parlant d'un MR1, és a dir, un moviment d'equilibri uniforme, en el qual tindrem l'equació del moviment en funció del temps. D'altra banda, en l'eix de les X, o eix d'ordenades, sí que tindrem en compte l'acceleració de la gravetat, és a dir, menys 9,81 metres per segon al quadrat. Així que, com que això és l'acceleració, estarem parlant d'un MR1, és a dir, un moviment d'equilibri uniformement accelerat, en el qual tindrem l'equació del moviment en funció del temps. Anem a estudiar el tir parabòlic gràficament. Primer, observem que la velocitat vertical és molt més gran, però llavors, a mesura que va augmentant la força de la gravetat, va disminuint fins que, arribat al punt màxim, comença a invertir-se. També podem veure que la velocitat horitzontal sempre es manté, ja que negligim la fricció de l'aire. En la nostra pràctica construirem una ballesta i calcularem la velocitat inicial per estadística. Després, amb aquesta velocitat inicial i amb les dues fórmules anteriors, deduirem la distància recorreguda.